Hola, avui és dia 23 d'abril, dia del llibre. I com és el dia del llibre, us propose que me graveu un vídeo explicant-me el vostre llibre favorit. Per a mi això és una cosa molt difícil. Jo vaig a explicar-vos perquè a mi sempre m'ha agradat molt llegir des de xicoteta. I jo no tinc llibres de quan era xicoteta perquè jo sóc la major de 5 germans i els meus germans ja s'encarregaren de trencar-me els llibres. Però bueno, a mi uns dels llibres que més m'agradaven quan jo era xicoteta és aquest. És el llibre són els 5. En castellà es deia Los 5. I eren superfamosos quan jo tenia la vostra edat. Jo me vaig llegir tots d'aquesta autora, m'agradaven tots els llibres. Anava a la biblioteca i me'ls devorava. I una vegada que vaig anar a Anglaterra me'l vaig comprar en anglès, que em feia il·lusió. I me'l vaig llegir en anglès. I em costa un poquet, però m'agrada molt. Després, quan me vaig fer major, m'agradaven molt tot tipus de llibres, però va haver una temporada que me va donar per llegir llibres anglesos d'autores del segle XVIII. Jo sóc així. I per tant, són els meus llibres favorits. El meu llibre favorit de tots es diu Orgullo y Prejuicio, que és d'una autora anglesa que es diu Jane Austen. I m'agrada molt, m'he llegit aquest llibre, he vist la pel·lícula, la sèrie, i de vegades el llisc perquè m'agrada moltíssim. Però també d'aquesta línia de llibres m'agrada moltíssim una autora que es diu Charlotte Bronte, que va escriure Jane Eyre, o un altre de Jane Austen, que és Sentido y Sensibilidad. Aquest tipus de llibres m'agrada molt. Després vaig tenir una temporada per llegir-me llibres d'història. Per exemple, m'agrada molt un autor que es diu Ken Follett. Ken Follett és un autor que fa llibres així de grossos i m'encanten els llibres grossos perquè duren més. I si t'agrada un llibre, quan més dura, doncs millor. Després entra en la meva vida, com en alguns de vosaltres, però jo ja era més major, Harry Potter. I vaig llegir-me tota la saga i me la vaig llegir en anglès. I també són grossos i me costava un poquet. Me llegia un llibre d'aquestos en tot l'estiu, perquè, clar, són molt grossos. També n'hi ha un tipus de llibres que m'agraden molt, que són els diaris. Aquest diari és un diari que és així graciós i és d'un xiquet que el primer diari té 11 anys, o 13, no me'n recordo, però se va fent major i jo tinc llibres de quan té la meva edat ara. Per tant, és graciós també. Però vosaltres sabeu que jo no llisc amb llibre de paper, encara que m'encanten, perquè jo me vaig comprar el meu llibre electrònic. Per què? Perquè jo, quan vaig en metro, carregar un llibre d'aixòs tan grossos me costa molt. O quan vaig a la platja, o per a llegir al llit, i preferís tindre un llibre electrònic que tinc tots els llibres que puga. Per tant, és superfàcil. Ara m'estic llegint un llibre d'història de l'edat mitjana per la vostra culpa, perquè com hem començat a estudiar l'edat mitjana, tenia ganes d'estudiar l'edat mitjana. I m'estic llegint un llibre que es diu Los pilares de la tierra. I ja està. I només és això. Recordar-vos que avui és el dia del llibre, que posé activitats recomanades per a, si voleu, les podeu fer. I si m'envieu un vídeo contant-me el vostre llibre favorit, doncs jo encantadíssima. Així que nada, un beset molt gran.